El primer que cal per llegir bé un text en veu alta és haver entès el text. Això vol dir que cal llegir i buscar totes les paraules que no entenguem per poder-ne copsar el significat i buscar-les si fa falta. És a dir, que quedi molt clar tant el sentit literal de les coses com el sentit figurat. Perquè així, havent les enteses ben enteses, podràs, si vols, transmetre-les millor. El segon consell per llegir bé és tenir molt en compte la puntuació del text. És a dir, quan hi ha una coma, l'entonació sempre va cap amunt. Quan hi ha un punt, l'entonació va cap avall. Quan hi ha una interrogació, l'entonació puja moltíssim, etc. I tenir en compte, sobretot, com està puntuat, quins punts suspensius ens deixa, etc. I tenir en compte també que aquesta puntuació marca pauses. És a dir, que hi ha d'haver uns silencis d'una determinada durada en uns determinats llocs. I això és bàsic per deixar, primer, un espai a la comprensió i, segon, per poder facilitar la nostra explicació del text. Per fer un text completament comprensible a l'auditori, el que has de fer és llegir-lo vocalitzant molt, exagerant una miqueta fins i tot la manera com vocalitzes, per diversos motius. Un seria per deixar ben clar tot allò que estàs dient, i un segon és perquè la recepció d'allò que estàs dient precisament arriba millor si l'exageres. És com quan vas al teatre, el teatre clàssic, diguéssim, que feien aquella mena de manera de pintar-se la cara tan bèstia perquè es vegi millor des de lluny. Aquesta exageració serveix per transmetre més clarament. Una cosa molt important per fer que un text arribi com toca és donar-li versemblança. És a dir, has de fer que sembli que aquell text ara i aquí surt de tu. Que no és una cosa que et quedi llunyana, sinó que... és a dir, no l'has de fer veritat, és a dir, no ha de ser una veritat, però ha de ser versemblant. Perquè és evident que tu potser no ets una dama del segle XVIII o un astronauta del segle XXIII. Però per aquell qui t'escolta, tenim el xip ja de rebre històries, per tant, si poses un to, ja arribarà això, servirà. El cinquè consell és en la manera com utilitzem la veu. Quan expliquem una història, molt sovint podem utilitzar recursos de la nostra veu que serveixen per aclarir coses de manera molt simple. Per exemple, quan una cosa és petita, i posant una veu aguda ja tens la impressió que allò és petit. És com quan està lluny, és lluny, en canvi està aquí, és gros. I aquests petits jocs de veu serveixen per aclarir situacions. És a dir, saber què és lluny, què és a prop, què està aquí, què és allà, i això serveix molt només per centrar-se i situar-se a nivell auditiu. Un truc per fer més fàcils d'entendre els textos que estàs llegint és afegir-hi també petits detalls que no hi són al text però que ajuden. Per exemple, un sospir, un... ai... o un... Hi ha murmuris, coses així, pujar i alçar la veu, baixar-la, parlar molt fluixet per explicar determinades coses. I també utilitzar les mans com a una eina de transmissió, perquè les mans expliquen molt bé el que hi ha aquí i el que hi ha allà, i el que hi ha dins i el que hi ha fora. I aquestes coses serveixen molt per aclarir-se. Una cosa bàsica per poder llegir bé un text en veu alta és conèixer aquest text. Per tant, haver-se'l llegit diverses vegades, saber on hauràs d'agafar molt d'aire perquè et ve una tirada llarga, on pots fer unes respiracions molt breus i saltades, i per tenir això ben clar, el que has de fer és assajar-ho. És haver-te llegit el text diverses vegades, fins i tot mirar-te al mirall si cal i veure quina cara poses tu en determinats fragments, i jugar una mica a tenir-ho preparat, per no trobar-t'ho, diguéssim, perquè quan estiguis llegint, de cop no et surti la frase que ve, sinó que sàpigues tu perfectament que allà és una pregunta, encara que et trobis l'interrogant al final de la frase, però que ja vagis tu amb la mentalitat de que allà hi haurà una pregunta. És tenir-ho preparat, diguéssim, assajar.
Abans de començar a llegir, convé situar-se, saber on tens el paper, on tens el micròfon, per qui estàs parlant, i relaxar-se un instant. Respirar profundament. Saber on ets i atacar. És important alçar de tant en tant el cap del paper i mirar l'auditori per generar una certa complicitat. Per tant, necessitaràs tenir una seguretat del que estàs llegint o, almenys, controlar per quina línia estàs. Si cal, fes-te senyals. Però, sobretot, mira de tant en tant el qui t'escolta. Una cosa molt important és que no hi ha la lectura bona d'un text. Cadascú, amb la seva veu, la seva manera de fer, els seus moviments, aporta al text la seva pròpia màgia. Cadascú té una màgia per dir les coses. I, a més, cadascú tria la manera com diu les coses. Per tant, algú destacarà una paraula determinada que algú altre no destacarà tant. I algú hi posarà una entonació que als altres ens seria impossible d'arribar a fer. I aquesta part tan personal, és importantíssima, perquè és el que fa que el text el diguis tu, precisament, i no qualsevol altre.